Som l'església de Ciutat Meridiana. Estem al local nou. Estem adequant tot el local doncs, per poder obrir i no tenir cap problema en quant a la norma. Les mesures de seguretat que tindrem en el nou local són totes les que demana la llei de culte, que són la insonorització, les portes de seguretat, l'adaptació per gent amb mobilitat reduïda. Les mesures de seguretat jo crec que el que fa és que guanyin tots. Nosaltres, com a persones que ens reunim i que podem fer algun soroll en algun moment, perquè nosaltres cantem, nosaltres doncs parlem i fem oracions, i que tot això doncs, no arribi a estorbar mai els veïns del costat.